m'agradaria que fos d'una altra manera. M'agradaria que fos una picanya molt més diferent, molt més sostenible. Per què? Perquè m'agradaria que fos un altre model. No m'agrada el model de les grans piscines i les poques inversions socials. No m'agrada el model de les grans cases i les vies sense soterrar. Crec que en Picanya haguem de viure, néixer, viure, créixer i després quedar-nos. Crec que amb una Picanya on la gent visca millor, on la gent puga treballar molt, on no hi hagi aturats ni possible pobresa infantil. Per això, soc Elena Ferrando i crec en el canvi en equip i vull treballar per compromís.